des d'Iniciativa volem demanar una cosa, que, que no ens enganyin, que no ens enganyin, que, que no està bé que s'enganyin ni a nosaltres ni a la ciutadania. La pròrroga dels pressupostos vol dir no només prorrogar la misèria, sinó ampliar-la. Perquè els pressupostos de l'any passat no van servir per sortir de la crisi. Però és que és més, la pròrroga dels pressupostos el que significa és que es manté uns objectius de dèficit encara més restrictius, el 0,7. És a dir, que es multipliquen les retallades en salut, en educació, en serveis socials, que es multiplica aquesta, política econòmica que és miserable, completament miserable i que no ens du lloc. Però de la mateixa manera que demanem que el PSC s'assumi el dret a decidir, volem que Esquerra, perquè és fonamental que hi siguin, s'assumi a la construcció d'una alternativa. No a l'apuntalar les polítiques de misèria que ha fet fins ara Convergència i Unió, sinó a la construcció d'una alternativa que és imprescindible, que és necessària i que nosaltres volem que Esquerra hi siguin nosaltres construir una alternativa. i no sigui apuntalant en definitiva, uns pressupostos que no ens duran enlloc i que el que faran és mantenir, sinó no ampliar aquesta misèria i aquesta política econòmica que el que fa és enfonsar-nos encara més. Que cal, primera, unes polítiques en matèria de deute radicalment diferents a les que planteja Convergència i Unió amb el suport fins ara del Partit Popular i, i esperem que, que no amb el suport d'Esquerra. Per tant, una reestructuració del deute radical. Dos, explorant totes les polítiques d'ingressos. En matèria d'ingressos, de fiscalitat verda, allò que n'ha fet el govern de Convergència i Unió encara, i també amb lluita contra el frau fiscal. I tres, òbviament, mantenint uns objectius de, de, de redefinició dels objectius de dèficit, no només d'un repartiment més equitatiu, sinó de redefinició amb l'Estat i amb Europa. Aquesta és la manera de sortir de la crisi i no apuntar-la en uns pressupostos que no ens donen lloc. Perquè la tesi de que calia flexibilitzar l'objectiu de dèficit és una tesi d'iniciativa des de fa una pila d'anys. I sí, sí, i tant, que anirem a Madrid. De fet, ja hi hem anat. I Convergència i Unió fa tan sols uns anys, quan des d'Iniciativa ho reclamàvem, deia que no, que el que calia era ajustar, i ajustar de valent.